Aquest és un projecte que des de fa temps que estem portant a terme. És un projecte que en diguem de co-creació perquè estem creant amb diversos agents, amb agents interns, com sou vosaltres, el professorat, o bé també els estudiants, que és un procés que ja vàrem tirar endavant, com també amb agents externs, és a dir, també ho hem treballat amb institucions, amb entitats i amb empreses. Perquè ens sembla, vaja, i estem convençuts que la sostenibilitat és un tema que ens afecta a tots els actors de la societat, per tant, no és un tema que ens afecti només en la formació, i per tant, el debat s'ha de fer amb tots els actors. És evident que nosaltres, com a professors, a la llarga, en les nostres assignatures i en el nostre treball, acabarem tirant endavant aspectes vinculats a la sostenibilitat, sobretot perquè la sostenibilitat, des de l'any 2007, és una competència transversal a tots els estudis de la UDG, a tots els graus. Per tant, en aquests moments, què estem fent? Estem preguntant a tots els actors com pensen que hauria de ser aquesta formació a la universitat, quines competències haurien de desenvolupar els estudiants, quins coneixements haurien de tenir i quines actituds i valors hauríem de promoure perquè això formés part del seu ADN amb la sostenibilitat i també quines metodologies hauríem de treballar. Nosaltres ens va semblar que la sostenibilitat havia de ser com un riu, no? És a dir, que comença quan la universitat comença a treballar en temes de sostenibilitat, però fixeu-vos que és un riu que no s'acaba mai, perquè sempre haurem d'estar tenint en compte aquests aspectes. Triar un tema qualsevol que treballis a la teva assignatura i pensar quina és la vessant econòmica, ambiental i social d'aquest tema. És un exercici molt simple perquè és un exercici que normalment no fem, perquè no ens hem vist abocats a fer-ho. Llavors és un exercici que ens ajuda molt després, si has fet aquest recorregut mental, a posar-ho en pràctica. Observar el que passa a l'entorn i fer-ho críticament. Això ha sortit de no tapar els ulls, no tapar-nos els ulls a vegades a coses que estan passant al nostre voltant. No negar evidències de canvis ambientals o de canvis socials. Actuar sent conscients que allò que fem nosaltres, perquè ens sembla que no té cap impacte, diguéssim, si ho fan milers de milions d'humans que hi ha al nostre voltant, sí que pot tenir unes conseqüències molt importants. Ser responsables, conscienciar de tot dels actes que van a fer, que estiguin conscienciats del que pot passar, va lligat amb el de després, va tot lligat, i que tinguin un respecte per l'entorn, que els actes que generin, que vagin fent, que siguin respectuosos amb l'entorn, tant social com ambiental. Percebre les necessitats, és a dir, intentar treballar per allò que l'usuari, el client, el ciutadà, digueu-li com vulgueu, en cada acte és diferent, doncs realment necessita, i no treballar, diguéssim, per crear necessitats, diguéssim, irreals, diguéssim, o artificials, intentar respondre a necessitats reals, o sigui, per tant, percebre aquestes necessitats i respondre-la, i no pas treballar per crear necessitats artificials.